de pageses i no es valora el sacrifici que fem d'estimar la nostra terra. Perquè cada dia a la meva feina veig situacions de dones valentes i lluitadores que miren endavant a les seves famílies sense cap reconeixement i sense cap suport. No vull que m'infantilitzin constantment dient-me nena o xata. Jo vull que es reconegui l'explotació laboral en l'hostaleria perquè són moltes i estem fartes. Jo el 8 de març faré vaga per criticar que aquelles dones que circumstancialment ens dediquem a la política institucional no ho fem perquè som guapes o lletges, no ho fem pel pentinat que portem, no ho fem per allò que vestim, sinó per implicar-nos en polítiques feministes que en part són per posar en el centre les persones. Que no ens mirin amb cara de pena o manin a un home a fer la nostra feina quan nosaltres som totalment capaces. Jo vaig a la vaga perquè en aquest món tan competitiu ens mereixem tenir les mateixes oportunitats laborals. La mujer es con problemas de salud mental no tenemos el mismo apoyo para poder tener a nuestros hijos. La mujer tiene que tener más derechos prácticamente que los hombres o iguales. Tratarla bien, darle la misma forma de salir adelante en los empleos, tener los mismos pagos que ellos. Volem donar respostes específiques a les diferents identitats de gènere en els serveis de salut. Volem subvertir les regles del patriarcat a les respostes del sistema de salut cap a les dones i cap a les persones amb diferents identitats sexuals i de gènere. Perquè hi hagi més ajudes per les dones maltractades. Jo, com a autònoma i membre d'un comerç compromès, baixaré la persiana i faré vaga, en solidaritat amb totes les dones que pateixen les injustícies salarials i laborals. Estic farta de que em diguin com he de ser, com m'he de comportar i a qui he d'estimar. La mujer es más vulnerable que el hombre para vivir en la calle. Haré vaga este 8 de marzo porque pienso que la opinión de las mujeres siempre es menos valorada que la de los hombres. Jo vaig a la vaga perquè sóc el que faig i només fent puc ensenyar que feminisme és igualtat i és justícia. Pienso que la mujer, la ama de casa, està molt mal pagada. Deberían de apoyarla un poco más y valorarlas. Jo aniré a la vaga perquè estic farta de que els llibres de text continuen utilitzant un llenguatge sexista, de que les dones continuem sent esborrades i silenciades de les lletres, les ciències i els esports. Ara és l'hora. Reescrivim la història. Thank you.